El dia 14 de març del 2002, la Tarambanda va fer l'últim concert en aquest local de Tarragona, la Vaqueria. Era la segona vegada que tocàvem a la Vaqueria. I va ser un concert molt especial i molt emotiu perquè, esclar, era l'últim. Sabíem que, en principi, mai més tornaríem a tocar com la Tarambanda. Hola, sóc el Toni i fa cosa de 6 o 7 anys formava part d'un grup de les comarques tarragonines anomenat La Tarambanda. La Tarambanda vam fer bastants concerts, ens ho passàvem molt bé tocant, fins i tot vam quedar finalistes d'un parell de concursos, com van ser el Sona Nou i el Déu Tarragona. Que estàvem a les portes d'enregistrar un disc i per motius personals de la cantant vam deixar la nostra aventura amb la Tarambanda. La primera maqueta portava per títol La Tarambanda i cantava el nostre primer cantant, en Cisco Rius, que ja havia tocat amb mi en la formació a Peyron ja fa molts més anys, i estava gravada a l'estudi Entre Pins. Del Cisco va entrar l'Anna Cosell a cantar en el grup La Tarambanda i vam treballar unes cançons noves que vam gravar en aquesta maqueta que veieu aquí. Dóna la casualitat que la sessió fotogràfica per la portada d'aquesta maqueta i tota la decoració que hi havia a la web de La Tarambanda va ser a partir d'unes fotografies que vam fer en aquest mateix moment, on curiosament uns quants anys després no ha canviat ni la ubicació ni la disposició dels vagons que estan aquí descansant en aquesta estació de Tarragona. Doncs estic muntant un DVD a partir d'actuacions en directe i estic agafant actuacions que tinguin una qualitat d'imatge acceptable, una qualitat d'àudio acceptable i també que estiguem tocant a gust per guardar-ho per la posteritat. Faré una edició en DVD pels membres de la Tarambanda, pels amics més propers, i també les millors cançons les penjaré a YouTube i segurament estaran enllaçades des d'una pàgina web o des d'un MySpace. Doncs després de la Tarambanda musicalment no he fet res, he pujat a una altra mena d'escenaris com són les aules universitàries, soc professor d'universitat, però altres membres del grup sí que han desenvolupat la seva afició per la música, com ara l'Oriol, que està amb els Nel, Pol Edu, que acaba de muntar un duet per tocar algunes cançons en format acústic. I també el Jaume, que paral·lelament amb la Tarambanda també forma part dels My Tips, on allà fa de trompetista en comptes de teclista.